dono aleshores l'obertura aquesta primera activitat paral·lela del 7è Congrés Català de Sociologia i el 5è Congrés de les Sociòlegs. És la primera activitat paral·lela i és una activitat que baixa de les aules de la universitat, diguéssim, a una llibreria del poble, a trobar-nos entre els científics que estan a la universitat en el cop amb el poble. I aquí al sofà, taula, tertúlia, estem pues, acadèmics i també persones, personatges de la societat civil tarragonina. I el repte és poder dialogar entre les dues bandes i vosaltres, el públic que està aquí. Si us sembla bé, com havíem proposat, és que bueno, una mica liderarà el tema de la tertúlia el llibre de la Natàlia Ribas, que és aquest que teniu, que està en el títol, que és Migracions, Comunitats i la primavera ara. Del llibre farem algunes idees per debatre, com hem dit, des d'una banda i una altra, des de l'acadèmia i des de la societat civil. La Natàlia Ribas està aquí amb nosaltres, l'autora, la coordinadora del llibre. Tenim també el Francisco Alarcón de l'Stop Marek Mortu i tenim el doctor Rodrigo de l'Associació Voluntaris pels Refugiats. Jo mateixa soc Sara Carmona i bueno, represento a l'acadèmia, però també un projecte per estudiants refugiats de la Universitat de Barcelona, que també presentaré. Aleshores, el que farem és, per encetar el debat, i vosaltres us heu donat temps de dinar, de pregunta, d'agafar energia, és donarem uns 5 minutets, 7 minutets a cada una de les persones que estem aquí. La Natàlia farà una mica la presentació del llibre i ells parlaran doncs de la seva experiència com a agents socials i activistes en el camp dels refugiats. Potser abans de donar-li pas a la paraula a la Natàlia, dir tres punts o subratllar tres punts del seu llibre, que potser aquests tres punts seran els que jo llenço com a idees per després vosaltres alimentar la tertúlia. El seu llibre fa un repàs, diguéssim, de la A a la Z, un repàs ben a fons del que són els moviments de les persones a la riba est de la Mediterrània, tot tipus de moviment, com el Levant, les migracions econòmiques, socials, personals, per guerres, no? Desplaçaments, diàspores. Fa una descripció molt exhaustiva de tots aquests tipus de moviments i el com i el per què estan ben descrits. A la vegada presenta una perspectiva molt plural a nivell disciplinar, o sigui acadèmic, però també perquè dona part a aquest agent social, a aquest activisme. Hi ha molt treball de camp que es veu reflectit en el seu llibre i bueno, se li dona veu als protagonistes d'aquestes accions. També hi ha una pluralitat cultural de diferents països que expressen la seva mirada, i això és important. I el que assenyalaria del llibre, i és el que ens aporta aquí a debat, és el compromís amb el que s'ha escrit. No? Són uns científics socials que han viscut situacions i que mostren i exposen un compromís i que es reflecteix potser teòricament amb la confrontació de la globalització, no? El sistema global que estem vivint, aquesta xarxa del local amb lo global amb lo local,
una interconnexió molt forta, però a la vegada visualitzant moltes desigualtats. I això és, no sé, el compromís i la comunicació que ja ens el llibre, que examina, que demostra, i que volem nosaltres aquí portar encara més a debat. No? Aleshores, potser d'aquí les noves relacions transnacionals, com serien, les noves fronteres, si n'han d'haver, si no, com, noves ciutadanies, nous drets, no? Aquests nous interrogants, el reconeixement de drets, polítiques, hospitalàries, no hospitalàries, potser aquesta constant adaptació que necessitem, que demà ens presentaran les persones que estan al carrer, és potser el que ens porta a debat, que crec que entre tots podem acabar-ho d'escriure, llançar-nos algunes idees més i enriquir el diàleg. Sí, ja dono la paraula a la Natàlia Ribas. Bona tarda, moltes gràcies a tots els presentadors des de l'organització com el d'avui. Jo crec que per mi és de, no és perquè estiguem nosaltres aquí, però per mi és el més interessant. Si avui dia jo crec que l'acadèmia sola no pot anar endavant, hem de respirar fora. Sí, aquest tipus d'iniciatives per mi són les iniciatives del futur. O sigui, jo crec que a veure si es pot anar, a veure com surt, però jo crec que amb les iniciatives d'aquest estil, que si no, no podrem anar enlloc, no? O sigui, una mica trobar-nos i treballar tots junts, no amb aquests articles que ens diuen de les copos i quedar-nos penjats de les copos, no? Hem de sortir i és quan tenim el públic i quan tenim la força és quan realment anem, com deia la Sara, anem amb el poble i parlem i obrim el debat amb la gent, no? O sigui, per mi, realment la força està aquí. O sigui que moltes gràcies a l'organització i a la Carla i als voluntaris que han fet possible aquesta evento. Jo per la meva banda us comentaria molt ràpidament, perquè clar, jo si voleu podria estar-me dies més parlant de cada capítol, però intentaré fer un esforç de síntesi, sobretot amb l'amenaça que tenia el temps, etc. De dir quatre coses del llibre, intentaré fer-ho, que pugui després anar amb aquest continuum, amb el que dèiem de fer el debat amb la societat civil i amb vosaltres, no? Que per això estem fent aquesta mena de menjar i tertuliar amb tots els que esteu aquí. Si jo era, la meva idea, bueno, jo he fet això i realment se m'acudia pues, estirar-ho, doncs poso aquesta per part del primer exemple que se m'ha corregut aquests dies que he trobat de llibre, no? De lo que està sortint avui dia i el que s'està fent des d'aquí, des de Catalunya, no? Per exemple, doncs mira, doncs el típic el llibre per nens, amb dibuixos il·lustrats, amb petit text, sobre el que és el tema d'una refugiada aquí, no? Bueno, és un llibre que ella està en préstec d'un centre de recursos. Sí, jo volia d'anar d'aquí, podem anar fins aquí, què s'està fent, com s'està expressant aquesta solidaritat aquí, no? Una mica, jo començaria per aquest, perquè és el tema que jo vaig treballar, que jo no sóc autora, però sóc editora, no? Sí, hi ha molta gent aquí dintre, no parlarem de persones, no parlarem de tots, però alguna idea de cada un d'ells intentaré dir. I aquí el que va ser són 9 capítols d'un llibre i amb un prefaci sobre la migració, les mobilitats i la primavera ara, els espais d'escapament de refugiats al Mediterrani Est. O sigui, que agafava això originalment, i després també podeu criticar per què no surt Grècia, etc. Hi ha moltes preguntes que se li podrien fer al llibre, però en principi ve d'una conferència que vaig organitzar el desembre del 2014 a Estambul, que era molt més gran, perquè clar, aquí ja només queden 9 capítols, perquè van passar moltes coses en el temps, o sigui que estava més representada Grècia, estava més representada Turquia, bueno, van caient i van canviant els participants i em vam quedar amb això. Però era plantejar-se una idea principal, que és què ha passat en el moment post-2011.
2011 a la Mediterrània Oriental. Nosaltres som gent, tots aquests, dic nosaltres perquè tots ells també ho són, són gent que ja venim d'un background de migracions o de refugis a la zona, perquè us digueu, o sigui que hi ha un background d'una llarga durada. No, no som que ens hem apuntat ara al carro de les migracions ni de refugis, sinó que ja portem una mica de bagatge en aquest tema. Jo, no només per mi, sinó que per l'altre autor, hi ha autors, ja veuràs, com el Dorai, pues, està treballant sobre els palestins a l'Orient Mitjà des dels anys 90. I hi ha, per exemple, un alemany, el Christoph, que està ja amb el tema dels palestins alemanys des de l'inici del 2000. O sigui, hi ha gent que jo crec que també és un bon aquest llibre, que hi ha gent que ja coneix bé la zona, coneix bé el tema i té un context de llarga durada d'aquest tema, que és una mica a vegades el que falta quan mirem aquestes coses aquí. A mi em fa l'efecte que ens costa veure aquesta llarga projecció. O sigui, si estem parlant de lo que surt a la tele, aquesta que és com el cliché en els que estem assumits a la Mediterrània, vale, doncs tots podem opinar una mica, però aquest cliché, anem a mirar què passa darrere, anem a mirar què ha passat. Per exemple, quan estem parlant d'aquesta zona de l'Orient Mitjà i que el Líban i Jordània i Turquia tenen els majors milions de refugiats sirians avui, és important. Clar, per això no només és important veure el que ens arriba a Sicília, no?, de cop i volta, sinó que has de mirar des de la llarga trajectòria. O sigui que aquesta regió ja és una regió específica que ara té un número molt alt de refugiats i que has d'entendre el mapa. Aquest mapa no podem entendre Tarragona si no entenem d'on ve tota aquesta història. O sigui, és un esforç d'ampliació de l'horitzó en el mapa i en el temps, si no ens queda, ens balla la cosa. En el mapa veiem què passa, per exemple, a l'Orient Mitjà, inclús països com el Líban i Jordània, o Síria mateixa, Síria era un país d'acollida. O sigui, els palestins, a l'Orient Mitjà estem parlant des de que ja s'estan acollint des de d'aquella manera, hi ha molta varietat, però ja estem parlant des dels anys de després de la Nakba, des del desastre a Palestina, que aquests països ja tenen refugiats, no és una cosa nova. O sigui que s'ha d'entendre què ha passat en tot això primer per poder saber què passa al post-2011. Va? O sigui, aquesta idea de la perspectiva àmplia en el temps i en l'espai. I quan dic en el temps, també en el cas europeu, ho dic també pel tema dels joves sociòlegs, que si estem parlant de la frontera de l'Europa fortalesa, bueno, anem a veure també això de l'Europa fortalesa. No és ara, a partir de que ens surt l'Europa fortalesa a la tele, o aquestes contrabandistes, o les matuteres, com li digueu, de Ceuta, que surten avui. No, això ja fa molt de temps. O sigui, tot això ja ho tenim des de l'any 80. Dels anys 80 ja tenim aquest model, bueno, finals dels 80, etc. Ja tenim aquest model. Això no ha vingut de cop, boom, no és la Mediterrània que cau de cop. Hi ha un context d'elaboració. Bueno, això era una mica la idea que jo parlo a la introducció, és fer la pregunta aquesta, que ho podem després acabar de veure. Què hi ha de diferent després del 2011? Què hi ha diferent i quins patrons tenim, quines pautes hi ha de continuïtat, que les mobilitats siguin sent igual, o quins patrons són nous? Intentar una mica era aquesta la pregunta inicial i la pregunta forta. Comencem amb un tema, amb un prefaci de la Saskia Sassen, que molts de vosaltres ja la coneixereu, i ella, bueno, ens interpel·la no tant en el context de l'Orient Mitjà, però sí en el context de lo que és les globalitzacions avui i el tema de lo que és el ciutadà, els drets de la ciutadania avui, no? I ella ve com aquestes poblacions que estan en minoria, o sigui, dones,
si són sikhs, immigrants, etc., tots estan posant uns reptes per entendre el que són els drets dels ciutadans avui, en, unes, en uns espais molt complexes, no? O sigui que hem de tornar a reflexionar sobre com nosaltres pensem aquestes ciutadanies, aquests drets de ciutadania en aquest moment. O sigui, no és un tema antic, segueix sent un tema contemporani i un tema que ens interpel·la sobre el que, i sobretot en els espais fronterers, entre què passa entre aquests, aquests espais interestatals, on no sabem d'on venen aquestes sobiranies, què passa, la sobirania de l'Estat, que està, no està, qui protegeix aquests drets, que jo crec que, sense desenvolupar-ho molt, perquè aquí també jo tindria molt tema per xerrar, diria, aquests drets, per mi, tornem un altre cop al tema de clàssic, que, de, el dret a tenir drets, i la figura clàssica dels refugiats de l'Anna Arendt, torna a ser totalment contemporània, com coses que tu deies, aquestes persones, aquests refugiats sirians avui, per mi són importants des d'aquest punt de vista del tema dels drets, perquè representen aquesta absència del dret a tenir drets. I això, bueno, és un dels temes principals i que passa a molts puestos de la Mediterrània, no? Al mateix temps, com això es replica amb un model que va fer la Arendt amb el tema dels jueus després de l'Holocaust. Com una cosa, una reflexió sobre el totalitarisme, etc., amb els llibres de l'Arendt, es poden ser tan contemporanis avui i torna a passar de la mateixa manera avui. Un minut o dos, bueno, només us comento quatre coses de l'índex, per no liar-me, i per exemple, hi ha un capítol sobre el rol de les diàspores i els migrants i els exiliats en les revolucions àrabs, que és molt interessant, que agafa tots els principals i com les mobilitats han tingut un paper important en el tema, amb aquestes expressions de la búsqueda de la karama, de la dignitat a les revolucions àrabs, no? I aquí doncs, t'ho defineix molt bé, i com això ha estat molt deixat de banda en el tema dels estudis sobre el que és la primavera àrab avui. Després tenim un altre capítol que ens compara Marroc i Turquia com aquests països en trànsit o no trànsit, països, nous països d'emigració, nous països amb lleis d'estrangeria, etc. Aquests nous papers del Marroc i de Turquia que ja tenen ara lleis d'estrangeria, etc. etc. I sobretot en el cas dels sirians, jo diria com Turquia ha treballat en tot aquest tema del guest, no? del convidat, no? Aquest rol amb un estatut definit, etc., del sirià, del refugiat sirià convidat, no? Que ha estat molt interessant, però un convidat que al final tampoc té drets, no? O sigui que tornem a una mica a rescatar aquesta reflexió antiga de l'hoste, qui és l'hoste, i ens posem totes aquestes preguntes, no? Ja a nivell filosòfic des de Kant, el tema de l'hospitalitat, el tema de la Saskia Sassen, que es parlava dels guests and aliens, si ets hoste o ets alien, etc., torna també a es posar sobre la taula en el context tot. Després hi ha una segona part, que és comprendre la mobilitat i el tancament a la Unió Europea. Hi ha un capítol de la Chiara De Naro sobre les rutes, i bueno, és una doctoranda, encara doctoranda, quasi doctora, que està en tot el tema, que ha treballat divinament tota la reconfiguració de les rutes mediterrànies i molt de tema també d'etnografia de primera mà, sobre el tema de tota l'agency, tota l'agència que tenen o no tenen, això es pot discutir, els refugiats en les seves rutes. Quan ells diuen nosaltres no volem anar a aquest país o volem anar a aquest país, s'estan saltant a Dublín i estan dient, també estan subratllant la seva agència. Si les persones tenim dret o no tenim dret, escollir el lloc on
volem viure i com ho fan. També, segons ella, d'alguna manera diu que això és molt innovador, també es pot discutir, de com els migrants, no, acabo de dir el que ja ha dit el llibre i ja no dic més. Vale? Després el Suárez parla d'aquesta idea de com Alemanya s'ha presentat ara amb un nou model de guest, també per als sirians, no? d'acollir els sirians, i com també era molt curiós com a Alemanya està implantant un sistema que funciona només a partir d'una reunificació familiar, com posa tot l'accent amb la família per entendre tot el tema dels refugiats i com això també té les seves limitacions, si voleu un altre cop, per afegir l'Aren, sobre el dret de tenir drets d'aquests refugiats. Després, una tercera part que està en els puestos fronterers, hi ha un cas sobre aquesta frontera triangular entre Gaza, Israel i Egipte de Lorenzo Navone. Resumidament, el que jo recordo és com després del 2011 hi ha una nova visió de la frontera i aquesta frontera cada cop es torna més forta i que cada cop, com passa tot arreu de la Mediterrània, també es pot dir això, cada cop hi ha més actors implicats. Aquesta multiplicació constant dels actors que tenen que veure amb la frontera. Després hi ha un capítol grosset, que és d'Akash i Boswell, que fan un treball de camp etnogràfic i visual, que també va acompanyat de vídeos, etc., sobre la frontera jordano-siriana. Bueno, que sabeu que són el segon, allà tenim els camps de refugiats, el segon camp de refugiats més gran del món. Sí, perquè per veure el que implica. I com està ple de dones soles amb nens. Què està passant amb aquestes unitats familiars que no hi ha homes i que estan només homes amb nens. I elles el que fan és investigar, que també és conegut això, com aquesta forma d'estar només amb llars monoparentals a la frontera, que implica a les famílies és que hi ha una vulnerabilitat per les dones joves, perquè no saben què fer amb les noies, i hi ha tot aquest fenomen dels matrimonis temprans, no? Precoços, per donar una seguretat i una estabilitat a aquestes nenes, no? O sigui que això ja és un fenomen molt subratllat en temes de frontera. Després, un capítol 8, Andorai, que fa el cas dels refugiats palestinesos i el conflicte sirià, i bueno, ell parla també d'allò que he explicat abans, de que hi ha un context històric a la zona i que, clar, tots els palestinians, que són els grans afectats, no? Perquè és un doble, són doble refugiats, eren refugiats a Síria, tornen i un altre cop queden amb estatut de, moltes vegades, de sense pàtria, apàtrides, stateless, que tornem un altre cop amb això, també aquestes reflexions de l'Aren, i què passa amb aquest sistema. O sigui, que has d'entendre també el sistema des de la llarga duració, i ell diu aquesta gent, sobretot en el tema dels palestinesos, ja tenen una diàspora, tenim una diàspora conformada a nivell mundial, a nivell europeu, per exemple, que la gent ja té les seves comunitats de referència. Per exemple, quan parlem dels palestinesos sirians, que, per exemple, arriben a Suècia, ja hi havia una comunitat d'acollida. O sigui que, com el refugiat, també fa servir les xarxes ja que hi havia anteriors. I últim capítol, i acabo, el capítol 9, sobre la qüestió del sistema, el règim humanitari al Líban. El complex, que ja que quasi la meitat de la població és ja refugiada siriana, per un país tan petit, us podeu imaginar el que és, en un país també amb les seves dificultats d'infraestructura, etcètera, etcètera, i a nivell polític, etcètera, i com això crea un sistema humanitari molt peculiar, en el que hem de veure aquests sistemes humanitaris que estan en uns sistemes globals avui dia, doncs com amb els actors que ja coneixem, els grans actors, que si Médicos del Mundo, que si Creu Roja, etcètera, i també
amb tots els actors locals, on, què passa amb totes aquestes ONGs locals que efervescents en l'Orient Mitjà i com es conjuga tot això. Bueno, i aquí acabaria només amb el sistema humanitari, que també és molt important que tinguem en compte, perquè ja ara hi ha molta reflexió, molta crítica sobre què, què significa aquests sistemes humanitaris en zones que es veuen ara a nivell global. I què, què pensem, com, com funciona el tema assistencial, com funcionen les xarxes, que és molt innovador també, aquestes xarxes humanitàries que conjuguen entre el global i el local. És molt difícil controlar el temps quan algú parla amb molta passió, no? Si està, està molt bé, jo crec que estaries intrigats a tots. Ara haurem de ser més estricta, però potser una suggerència és que si volem boicotejar el Congrés i quedar-nos una estona fent tertúlia, pues, ho decidirem conjuntament, perquè realment ens queda molt, molt temps. Ara donaré pas al company Francisco Alcón de Stop Mare Mortum, que és d'aquesta ONG que basant-se en les persones que moren a la mar Mediterrània buscant un lloc de refugi, fan la seva acció. Doncs ell ens explicarà la seva experiència. Stop Mare Mortum va néixer fa dos anys. El 18 d'abril del 2015 es va enfonsar un vaixell que intentava arribar a Sicília, van morir 200 persones. Llavors és quan va néixer la plataforma Stop Mare Mortum per denunciar el Mare Nostrum, que deien els romans, ara s'està convertint en un cementeri. Aquest vaixell no va ser un cas aïllat, va ser un cas, potser amb més persones, però al 2015 van morir 3.600 persones, segons l'ACNUR, 5.000 al 2016 i aquest any ja anem per 80-26, o sigui que continuen morint en el terreny. Aquestes dades demostren la inoperància dels estats europeus, que lluny de complir els compromisos que ells van fer de recollir els refugiats de Geneve i tots els tractats internacionals que parlen dels refugiats, tampoc també se'ls estan passant. L'estat espanyol, per exemple, es va comprometre a acollir 700.000 persones i de les quals no importa 800. Va poc a poc. I també s'haurien d'aplicar, que el que volem fer és des de la plataforma denunciem que es facin vies legals, o sigui, qualsevol persona pot anar a comprar, es pot demanar a Turquia i el vol te pot costar tranquil·lament 150 o 200 euros, i en canvi ells han de pagar 1.000 euros a una màfia que els porta, els fica una platera, que els gens a l'equipatge, però clar, a la platera no podem pujar l'equipatge, llavors pensa que després han d'anar sense amb el costo. I no, nosaltres pensem que no hi ha dret. De fet, segons el tractat internacional, primer s'hauria de poder demanar així a una ambaixada i que donessin un visat i poder viatjar perfectament en un avió. Després ja es va dir que no, que has d'estar, arribar al país on vols demanar l'avió, amb tot el problema que això conlleva. I cada vegada posen més traves. Sobretot el govern espanyol, és el que més traves posa. De fet, a Ceuta i a Melilla no hi ha així. Els refugiats que arriben a la frontera no poden demanar així perquè no hi ha cap oficina, no tenen el puesto, per exemple. I doncs, això fa que la gent s'hagi de jugar la vida al Mediterrani. Hi ha tres punts que són els per creuar el Mediterrani. El millor és l'estret de Gibraltar, però ja fa temps que es va fer un tractat
i la Unió Europea paga al Marroc perquè vigili, perquè no deixi que pugin, que vinguin immigrants en tarjeta a Espanya. Que són molts, m'assembla que són molts, que és el que teniu vosaltres. Doncs som, paguen molt més, paguen molt més, molt més cares que al Marroc del que ens costaria a nosaltres atendre els refugiats que venen. És un contrasentit, no se sap per què fan així. Després l'altre punt és la illa de Sicília, que és on, on anaven el vaixell aquell, i és on surt el llibre, que fan la ruta per poder arribar a Itàlia, que també van estar durant els 2015, hi va haver molta immigració per aquesta zona, fins que també va, la Unió Europea va a entrenar o va ajudar a Líbia perquè la policia costera tingués més mitjans per controlar un altre cop, tornem a pagar més calés per a que no vinguin. I llavors això que va fer la gent va haver de buscar una altra ruta alternativa, que és per Turquia cap a les Illes Gregues, que és la ruta que estan fent servir ara, que és per on van preveuen les màfies i per on van passar. Bueno, això ja es pot parlar molt millor d'això. Bueno, no, i per molt que nosaltres anem pagant a tots els països, també s'ha fet un altre tractat a Turquia, que també li paguem un munt de milions perquè no deixin passar ningú i perquè encara hi ha de no deixar passar ningú. I per molt que nosaltres paguem o per molt que intentin fer que no, la gent no s'arrisqui, la gent no té un altre remei. La gent està fugint de la guerra, i no té una altra opció que buscar refugi, i per moltes traves que se li vulgui, molts que morin a l'intent. I sempre, si els refugiats si continuaran intentant venir mentre no acabi la guerra a Síria, a Yemen, a Israel, a totes aquestes guerres, que les guerres també van ser les guerres. Gràcies, Francisco. 5 minuts clavats, eh? Ara ens parlarà el Hugo Di Dio, de l'associació Di Dio, no? Sí, que difícil que és apellido. De l'associació Voluntaris pels Refugiats, que és una associació, no?, d'aquí de Tarragona, de voluntaris independents, i que fa la versió de Brest. Bueno, parlaré en castellà perquè si no me dio. Y di Dio quiere decir de Dios. Muy fácil. Llevo toda la vida con esa dificultad, nadie lo entiende, no sé por qué. Bueno, formo parte de una asociación, la Asociación de Voluntarios por los Refugiados, que es una asociación nacida en Tarragona, con dos motivaciones principales. Una era participar en toda esta crisis de los refugiados sobre el terreno, y arrancamos en Lesbos, en una época en que todavía todo funcionaba bien y no se había hecho el acuerdo con la Unión Europea, y que llegaba muchísima gente, una avalancha de gente cruzando la costa de Turquía a la isla de Lesbos, que es Grecia, en 4 kilómetros, 5 kilómetros, 7 kilómetros de estrecho. Ahí arrancamos con la actividad. Decía, con la voluntad de participar en esta enorme crisis, porque existía una situación muy original, que es que los ciudadanos de a pie podíamos acercarnos y hacer algo al respecto, cosa que no existe en la mayor parte de las crisis de esta magnitud, porque bueno, no se puede ir a una grúa, a una columna en Somalia o a participar en algún caso. Y en este caso lo hubo, y ocurrió un fenómeno que nos resultó a muchos de nosotros súper atractivo, que era este fenómeno de poder participar y poder hacer algo, en lugar de quedarte en casa viendo la tele, sufriendo con el drama, decir, en un avión voy ahí y a ver qué atrapa. Y así arrancó esta iniciativa, que es de Tarragona, de la provincia de Tarragona, de varios pueblos. Y la otra idea, la otra motivación principal de este grupo que empezó a trabajar sobre el terreno,
era abrir oportunidades para la gente que también estuviera padeciendo esa especie de angustia de no poder hacer nada y empezar a conocer qué es lo que había pasado en el terreno y empezar a traer voz por aquí y empezar a involucrar. O sea, este fue un poco el motivo de inicio. Tengo que hacer la historia más corta, hay que avanzar con, rápido para no irme de los 5 minutos. Pero luego de actuar en distintos lugares, como por ejemplo, a partir de que se cerró la frontera con Macedonia y la ruta de los Balcanes, y se quedó un montón de gente estancada en Grecia, nos planteamos empezar a actuar en los campos de refugiados. Al principio se quedaron más de 60.000 personas estancadas en Grecia, de las cuales la mayor parte todavía se refugiaban. Organizó un sistema por el cual hicieron un registro de todas las personas en todos los campos que lo hicieron. Ellos lo llamaron el preregistro, donde tomaron todos los datos de todas las 60.000 personas que había refugiadas, o sea, en tránsito para algún otro país europeo. Y todas estas personas que las tenían alojadas en los 50 y pico de campos de refugiados, pues entraron en un sistema a partir de ese preregistro y una cierta documentación que les daban, poder en algún momento ser llamados a una entrevista donde las personas que estuvieran para reunificación familiar iban a ir a parar al país donde tenían su familiar, y dicen familiar directo. Normalmente el cuadro estándar es la mujer viene con los hijos porque el marido ya está, porque pasó primero. Este es el cuadro más repetido. Y las personas que no tuvieran derecho a reunificación familiar, que no tuvieran un familiar directo, esposo, madre, hijo en algún sitio, entran en un sorteo. Y le sortean uno de los países que firmó el acuerdo de recepción, como España, como tantos otros, hay muchos que no, en los Balcanes hay un montón que no saben nada, pero otros se vieron forzados por Europa, digamos, por Bruselas, a tener que aceptar un acuerdo. España aceptó lo que dice, sí. Bueno, dentro de este contexto y dentro de la evolución, porque nos iba cambiando el escenario, fuimos a Lesbos a actuar en las playas y se acabó lo de las playas. Entonces fuimos a Idomeni porque había 15.000 personas en la frontera, un campo espontáneo que se había armado y parecía alguna. Bueno, todos son muy jóvenes aquí, pero parecía aquellos festivales hippies de gusto de los 60. 15.000 personas en el campo, en tienda de campaña, arreglándose como podían. O sea, que eso fue una cosa realmente súper interesante en sí misma, ¿no? La organización que se hacía, las propias personas que estaban ahí de tránsito, los refugiados, como les llamamos, son bastante representantes de asilo cuando llegan al país a donde lo van a hacer, o sea, que es esto de los nombres, pero bueno, organizaban tiendas, organizaban negocios, vendían cosas, hacían comida. Había toda una estructura en la que 15.000 personas se organizaron de mil maneras diferentes. Esto es una de las partes que personalmente me resulta más fascinante, es la autoorganización de la sociedad civil en respuesta a una tragedia. Esto era lo que pasaba en Lesbos, por lo que me atrajo, porque había 20.000 lugares para hacer cosas, desde ir a acomodar las cantidades de ropa de las donaciones y poder clasificarla para que cuando llegaba un bote que venía una madre que decía yo tengo uno de 4 y uno de 8, llevarle lo de la ropa para 4 y para 8, todo este tipo de cosas, ¿no? En Idomeni otra vez fuimos ahí y al poco tiempo en Idomeni lo disolvieron y repartieron a toda la gente por los campos. Entonces ahí entramos en la tercera etapa, o sea, iban cambiando el escenario, ¿no? Es súper dinámico. Y en la tercera etapa, en la que estamos desde agosto, fue alquilar pisos y familias de los campos, que son mujeres con niños concretamente, ponerlas en los pisos y prestarles toda la asistencia, o sea, pagarles el alquiler, los gastos, darles dinero para la comida, y hacer una asistencia de tipo legal para que puedan finalmente reunificarse. O sea, todos los casos que hemos tenido han sido 6 familias, hemos tenido un solo hombre, hemos tenido un solo hombre, pero 6 familias, mujeres con niños. Y
esto es a lo que básicamente nos estamos dedicando hoy. Es decir, que tenemos unos pisos alquilados para mujeres y niños que vienen acá adentro, a los que intentamos que se vayan lo más pronto posible. En algunos casos, cuando el país de destino, donde está el marido, Alemania o Suecia, intentamos que emita un documento por el que el país de destino acepta la reunificación familiar. Y con esta documentación, que la envían a Atenas, tratamos nosotros de presionar para acelerar el proceso, y lo que nos dejan hacer dentro de lo que es el acuerdo de Dublín II es que si les pagamos el pasaje nos las envían ya. Entonces pues, hacemos eso también, intentar juntarles el dinero para el pasaje, para que cuando los griegos dicen, bueno, si se pagan el pasaje se van ahora, pues que se vayan ahora. Más o menos esta es la idea. Dentro de las limitaciones del tiempo. Gracias. Seguramente van a haber muchas preguntas. Están todos con nosotros abiertos. Yo ahora os voy a presentar también un proyecto al trabajo, que es un proyecto que es una beca para estudiar a estudiantes en zonas de conflicto que funciona la Universidad de Barcelona. Estudiantes, la mayoría de ellos venan de Siria, tres personas que venan de Afganistán, están en la situación no legalmente de refugiados, venan aquí en nuestro estudiante, pero sí, están aquí a Barcelona o a Cataluña estudiando porque han agudo de buscar un lloc segur on viure i on continuar a estar aquí, ¿no? Sí que podrien tenir el qualificatius de ser estudiants refugiats. Bueno, una mica, ells han explicat accions que fem que part de la societat civil catalana fa, i explicaré també una altra activitat que fa la societat civil catalana, però bueno, és una universitat que pot fer la universitat, no? La universitat també té eines d'escrit i personal per fer coses davant d'aquesta situació. Hi ha una dada que és important que ha anunciat les Nacions Unides i diu que només hi ha un 1% de les persones en països en zones de conflicte que si en aquest moment que està el país entra en conflicte estaven estudiant, només un 1% acaba els estudis. O sigui, un cop comença la guerra mundial, estudiar és l'última cosa que pots continuar fent, més o menys. Aleshores, bueno, això va ser una mica voluntat de l'antic rector de la Universitat de Barcelona, però bueno, doncs quan va sortir en els medis crisi dels refugiats, què fem, què no fem, va haver aquesta reflexió, doncs una universitat què pot fer i com pot donar resposta. Que tenim a la universitat, professors i científics, no? La ciència, potser és la part del llibre de la Natàlia Ribas que explora què està passant, per què li expressa això en públic. El professorat pues, igual pot formar aquestes persones que estan entre 18 i 25 anys, que començaven a projectar un futur de vida. Aquest futur de vida comença per tenir una professió, tenir una educació, per tenir uns estudis, perquè això no continuarà. I si això no continua, quin futur interrogant seguim deixant, no?, en aquest país en conflicte pel que es vol una pau, no?, o pel que es vol una reconstrucció en aquest lloc, però també mundialment. I una mica seguint aquesta reflexió, està avui aquí a Barcelona des de setembre, 15 estudiants. Què dir d'ells? Jo formo part del grup de treball que una mica coordina el que hem de fer, no? Estan fent l'aprenentatge en llengües primerament i se'ls becarà perquè puguin fer estudis de grau. Els conec a tots personalment perquè amb ells hem fet la tria de què volen estudiar, de què no volen estudiar, com se senten, què fan, què no fan. Jo també soc professora universitària i estic cada dia amb nois i noies de 18 a 25 anys. Vull dir, és el moment més ric de la nostra vida, on les potencialitats estan, bueno, pues, més enfortides,
un és guapo, un no té masses problemes, no? On un es pot menjar el món. Bueno, pues aquests nois de 18 a 25 anys, és cert que aquesta vitalitat la tenen, però bueno, la guerra afecta a tothom, i també als nens i també als joves. Que bé, jo m'aprofito ara dels minutos. Gràcies. Que expliquen molt i molt. Estem en aquesta societat globalitzada, en aquesta societat en què és molt normal que jo estic aquí estudiant a Barcelona i tinc un Erasmus, i ara vaig a París, i ara vaig a Londres, i ara vaig inclús a Mèxic, al Japó, no? Hi ha relacions internacionals per anar d'aquí cap allà. Molt normal que un treballi aquí, però tens una reunió ara a Brussel·les, ara a Madrid, i així és la societat globalitzada contemporània. Doncs ells expliquen que el viatge és difícil, per tots és difícil, malgrat tenir una estar molt contents de tenir una beca i venir a estudiar a Barcelona, el viatge no és fàcil. I expliquen com haver-se d'anar al Líban, haver-se d'anar a Turquia, haver-se d'anar a Jordània, no saber què fer, voler estudiar, no voler estudiar, els hi fa el viatge molt difícil. I arriben cansats. Quan han estat unes hores de vol, això significa per ells emocionalment moltíssim. I el viatge, que sembla la cosa més normal del món en el grup molt globalitzat, continua sent molt difícil en aquests casos. I ells no han de passar per màfia, sinó que venen en avió. Però és complexa. Després, dir que és molt difícil per ells estudiar, saber què volen estudiar, perquè vull dir, de sobte se te trenca la vida i el futur és com si l'has de tornar a recomposar, i és molt difícil, imagino, fer l'equilibri de si saber en un futur on viuré i què podré ser jo, què faré de la meva vida, no? Si ja no n'hi ha lloc. I després dir, bueno, d'aquests 15, 8 han passat per l'hospital. I us dic que són nois de 18 a 25 anys en la flor de la vida, perquè bueno, se psicomatitzen moltíssim i se separen de la família, i bueno, enfermetats de tot tipus, ciàtiques, un ha tingut una tuberculosi, els hi cauen les dents, càries, després els tipus psicològics de doncs, no poder dormir, trastorns de menjar, perquè estan en un altre lloc i no saps com serà la perspectiva del futur. I, bueno, perquè només tinc 5 minuts, senyalar que impacta, no? Que impacta la situació de guerra, i molt, i que implica una vulnerabilitat psicològica que moltes vegades la perdem de vista, i que, bueno, o sigui, en un petit grup de 15, que podrien ser els que millor estan de salut, amb més potencialitat, això es veu, doncs les persones que tenen amb famílies, amb responsabilitats, això és molt important.